Hola, benvinguts a la segona part, Unitat Formativa 5, Retribució. Bé, en aquest cas treballarem la nòmina amb la seva part. És una nòmina una miqueta més complexa, que apareixen conceptes no gaire habituals. Cal dir que aquest material ha estat proporcionat per Antonio Guirado amb el seu material que podem trobar a la pàgina web. Bé, aquí teniu aquest cas de l'empresa Electrorium, en el qual tenim un treballador que és el Manel Rodríguez amb el grup de cotització 5. Per tant, estem parlant d'una categoria professional que s'ha de calcular per mesos i que les bases de cotització hi ha uns límits màxims i mínims, després veurem anteriorment. Aquí tenim l'estructura de nòmines. Trobem amb el salari base de 1.048 euros, el plus conveni, les hores extraordinàries que es meriten a raó de 71 euros l'hora, el plus de toxicitat, les dietes sense pernoctació, 12 dies, cobra 242 euros, i el quilometratge fa 1.178 quilòmetres a raó de 260 euros. Bé, ara farem la primera part, que és el complement de lo que seria la part d'encapçalament, el període de liquidació i els devenguts corresponents, que seria la primera part de la nòmina. Aquí, quan analitzem aquestes situacions, podem donar compte que hi ha uns conceptes una mica més complexos. El tema de les hores extres, això ens fa dir que hem de calcular 4 bases de cotització, és a dir, les cotitzacions comunes, les professionals, les hores extraordinàries i la d'RPF. Per un altre cantó, tenim conceptes, hem d'intentar identificar. Aquest concepte plus conveni és un concepte salarial. Les hores extraordinàries són conceptes salarials, però que, com ja sabem, no formen part de la base de condicions comunes, però sí de les professionals. El plus de toxicitat és de lloc de treball, per la qual cosa és un concepte salarial. En canvi, tenim com conceptes no salarials les dietes i el quilometratge. I aquests dos conceptes hem de mirar si estan dintre dels límits que marca la llei, en aquest sentit. Ja sabeu que tot el que siguin conceptes dintre dels límits no cotitzen, i a l'accés sí que hauria de cotitzar, i a més haurien de formar part de la base de contingències d'IRPF. Aquí tenim la nòmina, la consignació de la nòmina. Sobre aquests criteris que hem marcat, el salari base hauria d'anar a la part de salari base, els complements de conveni i de toxicitat haurien de ser consignats a la primera part de la nòmina, les hores extraordinàries, els 216 euros, i els conceptes no salarials, el concepte de dietes i el quilometratge, haurien d'estar consignats, per la qual cosa el total de vengat serien 1.896,40. Molt bé. Respecte a les bases de cotització. Les bases de cotització, en un principi, aquí teniu una mica el resultat. Ara mirarem una mica aquestes bases, com s'han de calcular. Per la qual cosa he fet un full de càlcul que ens ajudarà a entendre més el procés de càlcul. Com tots els processos de les nòmines, un cop consignat l'encapçalament i la part de devengos, que és la que hem vist amb l'anterior diapositiva, l'estructura d'aquesta nòmina és bastant semblant a la que hem estat explicant. El que passa que aquí tenim els conceptes que serien salarials, que serien en total 1.181,40. Tindríem les pagues extraordinàries i els conceptes no salarials sumats, que serien 502 euros. Ara anem a calcular les bases de contingències tan comunes com les bases de contingències professionals, les hores extraordinàries i les bases d'IRPF. Aquestes bases que podeu veure aquí consignades, que és el millor, tenim que la base de contingències comunes estaria formada per el càlcul de remuneració mensual, com hem dit en anteriors diapositives, està formada per els conceptes salarials sense comptar les hores extraordinàries, el porreteig de pagues extraordinàries, que això està establert pel conveni col·lectiu, és a dir, aquest treballador hauríem de veure què cobra en concepte de pagues i multiplicar pel nombre de pagues i dividir entre 12, i les quantitats resultats s'haurien de sumar i formarien la base de contingències comunes. La base de contingències comunes i les professionals, la diferència són les extraordinàries. Si observeu, les extraordinàries són 213. Sumaríem els 1.406,08 als 213, sortiríem 1.129,08 i tornaríem a consignar les bases perquè, com ja sabeu, les extraordinàries cotitzen el doble perquè estan penalitzades. Amb aquest mateix criteri
agafaríem i miraríem en un principi quina és la base d'IRPF. Això té un càlcul una mica diferent al que m'estic. Generalment el 90% el total meritat coincideix en la base d'IRPF, perquè les conceptes salarials i extrasalarials queden cotitzats, però en aquest cas és una mica diferent. Bé, un cop hem vist les 4 bases de cotització i com es calculen, i hem fet una petita aproximació, ara anem a veure com s'han d'efectuar els càlculs de cada una de les bases. Recordeu que els conceptes salarials eren un total de 1.181,04, que corresponien als conceptes salarials sense incloure les hores extraordinàries. Llavors anem a passar a calcular les bases. La base del 1.217,51 està format per als conceptes salarials més les hores extraordinàries, per tant són aquests 1.181 que tenim aquí, un 40, sumant-li el 36,18. Aquests 36,18 per què són aquests? Això són conceptes que en un principi són conceptes extrasalarials format per complement de locomoció. Però recordeu que els conceptes que són extrasalarials estan dintre d'un límit. Quan sobrepassen aquest límit s'han de cotitzar. Per tant, hem d'aplicar el límit, en aquest cas, com en aquest cas d'aquí, si podeu veure-ho, en el qual apliquem el 0,19, que és el màxim en concepte de locomoció que les empreses han de percebre. A partir d'aquí, tots els imports superiors s'han de cotitzar. Per tant, agafem els 1.178 quilòmetres, li multipliquem el 0,19 i li restem els 260, que són el complement de locomoció que es dona, i el diferencial és allò que s'ha de cotitzar. Per tant, hem de sumar aquests 1.181,40 euros als 36,18 euros, i per això la base són 1.217,58. Bé, aquí teniu una diapositiva que especifica els conceptes que estan exentes de cotització i podem veure aquí que el tema de locomoció són 0,19. Pel que fa al prorrateix de pagues extraordinàries, com hem comentat anteriorment, en aquest cas ens posem dintre de la fórmula i esbrinem les hores extraordinàries. Les pagues extraordinàries estan formades, són dues, i es cobren en concepte de salari base més plus conveni que marca l'anunciat. Ho multipliquem per 2 pel nombre de pagues i ho prorrategem a 12 perquè la seva categoria professional les percepcions són mensuals i s'ha de dividir entre 12. Un cop tenim el prorrateig de pagues, sumem a la remuneració mensual calculada anteriorment més el prorrateig de pagues i tenim la base de contingències comunes. La base de contingències professionals, que és la que tenim aquí sota, és molt fàcil. Són bases de contingències comunes més les hores extraordinàries, que aquest són 213 euros. Sumem aquests 213, li sumem a 1.406 i dona 1.619,08. I per acabar, hem de calcular la base d'IRPF. La base d'IRPF, en el 99% dels casos, generalment és igual que el total marital. En aquest cas, hauria de ser 1.896. Per què és inferior? Simplement perquè hi ha conceptes que no s'apliquen IRPF segons la normativa. Llavors, en aquest cas, hem hagut de deduir el 1.896 en 0,40 502, que si recordeu són els conceptes no salarials, en el cas de dietes i locomoció, i li sumem els 36 en 16, que són aquests famosos càlculs que hem realitzat, que són conceptes extrasalarials, però en aquest cas sí que estan cotitzant. I la normativa diu que els conceptes que cotitzen tributen IRPF, com hem vist anteriorment. Per la qual cosa la base queda més reduïda, en aquest sentit. Bé, ara en aquests moments ja tenim calcular les dues bases de cotització. Recordem que hi ha un principi bàsic. Si tenim hores extraordinàries hem de calcular 4 bases de cotització. Si no en tenim, només hem de calcular 2 bases, ja que la de contingències comunes coincidiria amb la de professional, no tindríem hores extraordinàries i hauríem només de calcular les d'IRPF. Quan hi ha hores extraordinàries hem de calcular 4. Contingències comunes, professionals, hores extres i IRPF.
Bé, continuem. Ara ja hem vist com es calculen les bases